El ple municipal del mes de desembre a Bigues i Riells del Fai ha servit per aprovar el projecte d'obres de l'Avinguda Santa Eulàlia amb un pressupost d'1.239.984 €, un cost que està per sobre del 10% dels recursos ordinaris del pressupost municipal del 2021. La proposta ha estat aprovada per tots els grups del plenari. Aquesta és una actuació llargament esperada al municipi i que té per objectiu crear un enllaç funcional i directe entre Bigues i Santa Eulàlia de Ronçana. L'actuació consistirà a guanyar dos carrils de circulació, zones d'aparcament i un camí de vianants. A més, també es millorarà la xarxa de clavegueram existent a l'avinguda. Joan Vila, d'Agbir, tot i mostrar el seu vot favorable, ha assenyalat que s'hauria d'haver buscat una altra solució per no haver de superar la capacitat d'inversió del pressupost municipal. Durant la sessió plenària també s'ha aprovat la licitació de les obres d'aquest projecte amb el suport de tots els grups municipals. L'últim ple de l'any també ha servit per aprovar la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal en sòl no urbanitzable en l'àmbit de Can Febrera. Ens hem de remuntar al 1984, quan es va redactar el POUM. Es van qualificar aquests terrenys de protecció forestal per error. Per corregir-ho, la Comissió d'Urbanisme demana la modificació d'aquest terreny a rústic lliure permanent per tal de reconèixer la realitat urbanística d'aquest espai. La proposta ha estat aprovada per 11 vots favorables de l'equip de govern, Agbir i Ciutadans, i l'abstenció del PSC. El ple municipal ha iniciat amb la lectura del manifest de suport al model educatiu català i en rebuig de la sentència que obliga a impartir com a mínim un 25% de les hores lectives en llengua castellana. La situació sanitària i les noves restriccions han obligat a tornar a fer els plens de forma telemàtica. En aquest sentit es manifesten diverses lleis catalanes i de l'Estat. El català ha de ser la llengua de cohesió.